Supone que cada ciudadano del Estado español ha pagado 1.200 euros para financiar un tren elitista y devorador de recursos medioambientales, económicos y que profundiza en la discriminación social. En 2019, solo en Valencia, se suprimieron 7.543 trenes en cercanías y regionales, casi todos por falta de personal, material o mantenimiento del material. En los últimos años se han perdido más de 10 millones de usuarios por año solo en Valencia y siempre por el mal servicio prestado y las interminables e innecesarias obras del llamado Corredor Mediterráneo, que realmente es un ave camuflado,
y que no ha llevado ningún beneficio a las personas usuarias. A día de hoy, la situación del ferrocarril es insostenible y peor que cuando presentamos las mociones hace un año. Por eso, pedimos lo siguiente. Demanem la priorització de les inversions en el més necessari i urgent, que a més sol ser el que menys despesa econòmica requereix. Una reestructuració dels horaris que permeta un servei puntual i amb garanties de circulació, sense cancel·lacions, amb la contratació de tot el personal necessari per a garantir un servei públic i amb garanties de seguretat. Rehabilitació i adequació de les estacions, donant prioritat als serveis més essencials. Eliminació de barreres arquitectòniques, panells informatius, entre altres. Un material ferroviari de qualitat, sostenible i sobretot enèrgicament eficient. Que opere el personal necessari en les estacions, sobretot en els períodes de màxima afluència, per garantir informació correcta i necessària. L'adaptació de les línies actuals de Rodalia, per tenir en compte necessitats de la població reals, emprant reestructuracions que faciliten la comunicació dels centres econòmics i socials més importants. Analitzar les inversions en l'electrificació de totes les línies que encara no ho tenen i la duplicació de les vies en els trams que siguin necessaris. Reestructuració de les línies de mercaderies, donant prioritat novament al transport de mercaderies per tren i possibilitar l'arribada de les mercaderies a les ciutats i el repartiment per mitjans respectuosos amb el medi ambient d'aquestes. Necessària i absoluta necessària integració d'un mapa de xarxes de transport públic a la ciutat, com és Ferrocarrils de la Generalitat, el bus i el tren, per poder complementar-se entre elles. L'aposta per un transport públic de qualitat es tradueix en un impacte positiu de la qualitat de l'aire que respirem tots els ciutadans. Fer una ciutat més sostenible i més amable per a les persones passa per un sistema eficient que convidi a deixar el cotxe a casa per anar al treball, a la universitat o a qualsevol altre lloc. La intervenció i implicació de les administracions a través dels nostres polítics, molts d'ells així presents avui, per tal de revertir aquesta situació cada vegada més insostenible, que afecta a milers de persones, encara que avui no estem totes així. I per últim, la depuració de responsabilitats dels responsables de la gestió de les línies de rodalies i mitja distància, perquè aquesta situació és injusta i insostenible. Que lo lleva.